El procés és molt senzill. Un romà de fa 2.000 anys podria reconèixer cadascun dels passos que fa molt poc temps encara s'utilitzaven per aconseguir l'oli d'oliva. En primer lloc, consisteix en una preparació de l'oliva. Una preparació que es fa gràcies a unes moles de pedra que la xafaven i aconseguien fer de l'oliva una pasta. Bàsicament consisteix en que l'oliva caia en aquesta tolva, en aquesta gronça d'aquí, i tal com van girant les rodes, l'oliva va caient. Cau baix de les rodes i les rodes la van xafant, la van fent pasta i finalment cau en aquest recollidor. I d'una batedora que el que feia era pastar l'oliva. De manera que el procés aconsegueix que les xicotetes gotes d'oli que hi ha a l'oliva es junten unes en les altres formant gotes més grosses. Després d'aquest primer procés, que més o menys durava al voltant d'una hora i mitja, el que teníem era una pasta llesta per a poder aconseguir la separació de l'oli de la resta. I això ho fèiem posant una mesura de la pasta d'oliva en cadascun d'aquests cofins que formen aquesta pila. Aquest cofí és com una espècie de filtre. És un teixit, en aquest cas és un teixit vegetal, d'espart, i tenia una capacitat aproximada entre 10 i 12 quilos. S'anaven posant un damunt de l'altre, intercalant una mesura de pasta entre cadascun dels cofins. Quan la parada entrava dins de la premsa, un pistó la feia pujar. Estava ja sotmetent a pressió al conjunt de la parada. Este pistó estava accionat per aquella bomba que allí és una bomba hidràulica i el que feia aquesta bomba era anar injectant pressió en un circuit per a fer pujar aquest pistó i aconseguir la major pressió possible. Aquest sistema el que fa era separar la fracció líquida de la fracció sòlida. La fracció líquida és capaç de passar a través del filtre i a través del teixit i la fracció sòlida és la que es queda retinguda a l'interior. Una vegada ja hem sotmès tota la parada a la pressió suficient, ja tenim tota la fracció líquida de l'oliva que per decantació, per desnivell, ha anat cap a aquest circuit de decantació. Aquest circuit de decantació està format per 3 piques. El líquid que ve de la parada ve en aquesta, que és la primera, i va passant per uns passos fins que arriba a la tercera. Durant aquest recorregut, el moliner ha d'anar purgant aquesta primera pica. Amb una sortida a la part inferior, l'aigua que porta l'oliva es mira d'evacuar des d'aquest primer forat i des d'aquesta primera pica. Se dona sempre espai per a que la part més alta del contingut de la pica sigui només oli i aquest oli pugui començar aquest recorregut que acaba en aquesta sortida d'aquí, que és la que porta l'oli als trulls on s'emmagatzema. Hem de saber que l'oliva, la fruita, la major part del seu pes és aigua. És al voltant d'un 60% del seu pes. Aproximadament un 20% correspondria a l'oli i la resta, un altre 20%, correspondria al pes del pinyol, de la polpa i de la pell. Pinyol, polpa i pell se queden en la sansa, en la fracció sòlida de l'oliva. I l'aigua i l'oli és el que per decantació natural aconseguim separar. Una sortida vindria aquí, que serien les trulloles de les aigües. Són trulls minuts, per això es diuen trulloles, i les aigües són aigües vegetals.